Quan el TikToker m'encontre en la venta del borrego, de nou. Per què? Perquè estan en any especial, any de 125 anys d'història d'aquest gran hotel-restaurant. Acompanyeu i vos l'ensenye. Des de 1900. Venta del borrego. Pues m'encontre ara en la barra nova que han fet en la venta del borrego. Molt espaciosa per a que els operaris puguen treballar còmodament i puguen donar el millor servici, com sempre, als seus clients. Separadors, acompanyar-me al comedor. Com podeu comprovar, s'ha elaborat un comedor ampli i on hi ha separació de taula a taula perquè no passen les conversacions. Després del comedor tenim la terrassa, si volem que mos pegue un poc el solet. Seguint la línia del toc tradicional i modernista, així podem veure una terrassa on també podràs tindre-la per als teus eventos privats i disfrutar-la. La venta del borrego no sols és el comedor que vos acabem d'ensenyar en eixos magnífics menús diaris, també tenim eventos i llocs per a fer-los espectaculars, com pot ser aquest saló que tenim per a gaudir del teu event favorit en venta del borrego. Pues me encuentro en el salón de la venta del borrego, en el cual podrás disfrutar del teu event favorit. Després, ja sabeu, sempre acabarem una bona disco mòbil i un bon bailoteo. I la venta del borrego també t'ofereix per als teus eventos privats a porta tancada este salón que tenen en la part de dalt per a que pugues gaudir d'una bona gastronomia amb els teus negocis en privacitat total. La brasa de la venta al borrego, espectacular per a fer les seues famoses en tot el món xulletes. A la venta del borrego vendràs, bon menjar gaudiràs i com en casa es sentiràs.